estrany. Nosaltres ho diem perquè en el seu moment... Bé, doncs jo vaig néixer a Cardedeu ara fa 27 anys i vaig néixer al barri de la Riera, que és on viuen tot, la majoria de la meva família. Des de fa un parell o tres d'anys que visc al centre, jo vaig estudiar Sociologia a la Universitat de Barcelona, estic cursant un màster de gestió cultural, així a distància, mitjançant la UOC. I bé, doncs a nivell de Cardedeu, jo formo part de l'Associació Cultural L'Esquellot, també formo part de la Colla Bastonera de Cardedeu, participo també en ocasions a la Plataforma per Vilalba, i a nivell polític més concretament, doncs vaig participar des de bon principi en el projecte de la CUP de Cardedeu. En aquella ocasió, el 2007, vaig ser número 2 a la llista. En aquesta ocasió, doncs, seré cap de llista en les eleccions del 22 de maig. Iniciar una cosa també vol dir aprendre'n. I ara podem dir que en sabem més de que no fa 4 anys. Fa 4 anys, doncs, era realment una proesa obrir un nou projecte polític a Cardedeu amb gent jove. Fa 4 anys la majoria teníem 22, 23 anys. Hem après... tot com funciona, hem après a treballar dintre l'Ajuntament amb el que es permet, hem après a veure què es pot fer i què no, i també a veure els espais en què volem incidir i de dir, a partir d'aquí, penso que podem parlar de que la CUP és més madura que fa 4 anys, i això és bo, i a partir d'aquí considerem que som més forts a l'hora de treballar per aquest poble, i és el nostre propòsit, i òbviament esperem créixer en aquest sentit. Transparència democràtica i per